És un sistema que és una reducció de sistemes fixes que anem instal·lats, per exemple, en el Vedà de Torrent o en Carcaixent, en la urbanització Santa Marina, i el que permet és protegir tot un vial del Saler per a evitar que els bombers tinguin d'exposar-se, en cas de l'impacte d'un incendi, tinguin d'exposar-se directament. El que fa és donar un suport als bombers a l'hora de combatre un incendi forestal. Serveix com a ferramenta de suport.